noc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Les històries de l'osset Faluc. miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Els patins de rodes. Avui al matí hem tingut una petita aventura que ha començat molt bé, però ha acabat no vull ni pensar-hi. Terrible el que podria haver passat. Jo sé una cosa però no us la diré, sé una cosa però no us la diré, no us diré que en Panxó ha rebut un paquet, no us diré res. Jo sé una cosa però no us la diré, Deia en Fumet escarnint a la garça. i jo sé una cosa però no us la diré, que en Panxó ha rebut un paquet. Com ho saps? Jo no us ho volia dir. Heu sentit? En Panxó ha rebut un paquet. Hem d'anar a veure'l de seguida. I tant que sí. De seguida. Els hi he dit o no els hi he dit? Ai, quin cap que tinc. Panxó, Panxó, tinc una cosa per tu. Ai, no, tieta, ja he menjat pastís i estic molt tip. Uns patins de rodes! Són un regal del teu oncle, deia la tieta Crec-Crec, i en Panxó se'ls endú d'una revolada. Iuhu! Mireu, nois, que bé, que bé! Uns patins de rodes! És millor que l'enciam! Bé, què fareu vosaltres amb uns patins de rodes, si no teniu ni idea de patinar? Calla, va cridar en Fumet. No xerris per xerrar! Això mateix, afegia en Panxó. Tot es pot aprendre, oi, nois? Esclar que sí. Doncs ja podem començar. Jo primer? Molt bé, ho provaré. Aparteu-se, conillets! Què us deia? Què us deia jo, eh? Ja en tinc prou de patinar, almenys per avui. Prova-ho tu, Fumet. Jo? Ja veureu aquest, ja. Què us deia, jo? Calla, xerrameca, li llançà en Fumet abans de tornar-ho a intentar. Va! Ara nosaltres ja sabem com es fa. Així no, conillets. Així no us aguantareu. Heu d'aprendre'n per separat. Ni pensar-hi, sempre ho fem tots junts.
Ja ho veurem, si xerro per xerrar, ja ho veurem. Ui, aquí està ple de bonys. Anem al carrer, allà sí que ens anirà bé. Eh? Ui, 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 ui. On aneu, conillets? No podeu sortir al carrer. Hi, que no podem sortir! I ben de pressa! Quina mena de guardians sou? Han sortit al carrer sols i... Què? Qui? On? Deien fumetes barat. Els conillets! Veniu cap aquí, atureu-vos! Pareu! Però si no podem! Apartis, apartis, no podem parar! Ai, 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 ja us he avisat jo. Ai. Ai, aquesta canalla. Heu de fer cas als grans, fins i tot a la garça, encara que de vegades xerri massa. Perdona'ns, garça, i vosaltres també. No ho farem mai més. Això no s'acaba aquí, heu de demanar perdó al motorista. I ara agafeu el martell i claus i poseu-vos a treballar. Heu d'arreglar la tanca. Sí, la deixarem tal com era. I el meu barret què? L'hauré de buscar tot de sola. Per sort, al final va acabar tot bé. A la tarda, en Panxó i els conillets van trobar una pista de patinatge fantàstica davant de la casa. Hop! I sense cap perill. I han après molt a patinar. Bona nit.